Anteriorment havíem parlat del revolucionari joc del Maniac Mansion i el seu sistema Scum al 1987. Posteriorment, al 1988, el seu estudi LucasFilms va llançar Zack McCracken, que no va tenir tant d'èxit a causa de la seva dificultat endiablada. Les pistes per resoldre les situacions eren massa subtils. Rollo japonés y sabor! Indiana Jones i l'última croada de 1989. Visualment va ser un gran avanç, però la història estava basada en una pel·lícula que tothom havia vist, pel que van fer més complicat el joc afegint escenes de laberints molt avorrides i combats molt precaris. L'UM, al gener de 1990, van apostar per una bona història i van canviar el sistema Scum per un sistema joc point and click i una interfície d'encanteris que funcionava amb notes musicals. Es van avançar 10 anys a la seva època. Finalment, a l'octubre de 1990, van treure una meravella que va establir les regles del gènere i va néixer l'edat daurada de les aventures gràfiques. Palanca, soga i pollastre de goma. The Secret of Monkey Island. Aquest és el joc que li dona nom al canal. A partir de Monkey Island, la palanca i la soga serien els dos objectes més emblemàtics de les aventures gràfiques. El pollastre de goma amb una politja enmig, en canvi, o sigui, si en un videojoc et trobes amb un enganxament de tirolina, és massa evident que serà per saltar en tirolina. Saltar en tirolina amb un pollastre és massa absurd perquè se'ls passi pel cap als jugadors. Així que per què no fer que el jugador reculli un pollastre de goma amb una politja enmig i que ell mateix mediti sobre la seva utilitat? I sí, aquesta és la lògica característica de les aventures de LucasArts, LucasFilms i Telltale Games. La història és simple. El protagonista és un jove anomenat Guy Bruce Threepwood que somia ser un pirata. Durant les seves aventures coneixerà la governadora Marley, de qui s'enamorarà en dues pantalles. Però llavors la segrestarà el malvat pirata fantasma LeChuck. Guybrush, al costat d'una tripulació de pirates més ximples que una sabata, haurà de viatjar a Monkey Island per a rescatar la seva estimada, sortejant enigmes, laberints i insults d'enemics. Què més podies demanar un joc en 1990? ¡Oh, Titi! ¡Qué graficazos! ¡Y esa música es de booty! Els personatges. Tenim a Guybrush Threepwood, un aspirant a pirata que haurà de dominar les tres arts de la pirateria. La recerca de tresors, el robatori i el duel d'espases, la governadora Marley, més coratjosa que tots els pirates de Melee Island junts, el terrible pirata fantasma LeChuck, obsessionat amb aconseguir la mà de Lane, no sabem per què. I, a part, veiem tota una desfilada de pirates i personatges bojos que aniran apareixent per tota la saga. La sacerdotessa Voodoo, Herman Toothroot el nàufrag, el passat d'Stan, el caníbal Karajimona. Guybrush és un personatge sense gaire personalitat, només sabent que vol ser pirata, però oh Déu, i tant que té carisma. Els seus comentaris que va fent al llarg de l'aventura no tenen preu. Ellen Marley em sembla insufrible. LeChuck com a vilà té carisma, però em temo que en aquest joc no llueix massa. No sabem res de la seva persona o motivació. La resta de secundaris són monodimensionals, però amb carisma són molt bojos i et fan desitjar conèixer gent nova en aquest joc. El videojoc com a art. La idea d'aquest joc és com si poguessis baixar de l'atracció de Pirates del Carib de Disneylandia i jugar amb tots aquells personatges bojos en situacions absurdes. I per això havien de plasmar el Carib amb 8 bits, 16 colors, 320x200 píxels i ritme a reggae chiptune. Per això Guybrush va vestit de blanc i negre, perquè pugui destacar bé en qualsevol fons. Posteriorment va aparèixer una versió VGA amb flamants 256 colors i el 1992 la versió CD amb major definició de pantalla, inventori Scum i so millorat. I curiosament van fer un treball millor que el remake 20 anys posterior. El joc es basa en l'exploració i hi ha tres escenaris, Malaya Island, el vaixell pirata, Monkey Island i les catacombes infernals, on s'amaga el vaixell fantasma de LeChuck.
Cal explorar tot l'escenari per resoldre una sèrie de situacions i així passar al següent escenari. Vaja, el plantejament de joc estàndard d'una aventura gràfica. Només arribar a Melee Island et planteja l'objectiu, ser un pirata. Per això has de complir tres gestes: trobar el tresor al bosc, derrotar el mestre d'esgrima i robar una estàtua a la governadora. No t'expliquen com aconseguir-ho, et deixen explorar lliurement l'illa Melee per a que recullis objectes, coneguis personatges, resolguis les situacions i et trobis amb els seus innombrables ous de Pasqua al teu ritme, gaudint d'un joc autoimmersiu sense patir ansietat. Ja que, a diferència del Maniac Mansion i l'Indiana Jones i l'Última Croada, aquí només pots morir en un ou de Pasqua. Guybrush ens explica que pot aguantar la respiració 10 minuts. Bé, en una situació ens trobem lligats al fons marí. És una situació molt fàcil de resoldre, però si l'allargues 11 minuts, Guybrush mor i apareix una pantalla imitació de les aventures de Sierra, convidant-te a repetir l'escena. La casa del Pixel. En aquest joc cal recollir tot allò que puguis, perquè qualsevol objecte, per absurd que et sembli, serà d'utilitat més endavant. Seqüeles. Hi ha 5 jocs de la saga Monkey Island entre el 1990 i el 2009, i un remake de les dues primeres entregues de l'any 2009. El millor, al meu entendre, és el Monkey Island 2 de 1991. Total, parlem del Ciutadà Kane del gènere, un joc de culte que va definint el concepte de l'aventura gràfica. Algunes situacions s'escapen a la lògica i el seu humor pot ser una mica estrany de vegades, però és un joc que forma part de la infància de molts jugadors i la seva mecànica de joc encara avui és vigent. I això és tot. Recordeu que els autèntics jugadors disparen en l'enginy.